El fenomen del despoblament és un dels principals problemes als que s'enfronten moltes localitats, especialment d'aquelles menys habitades. Una menor població suposa que els serveis que es presten en una determinada localitat deixen de ser rentables. Els seus gestors, com per exemple els bancs, decideixen eliminar-los en no treure-li suficient rendiment. Un fet que només fa que agreujar el problema, pel que atraure població és una de les obsessions d'aquest tipus de municipis. La pèrdua poblacional venia produint-se a diverses poblacions de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castellà durant els darrers anys, i no sol a les localitats menys habitades. Ciutats com Alcoi havien encadenat una sèrie d'anys en els que la seva xifra d'habitants no feia més que descendir. Dades que indiquen, entre altres problemes, manca d'oportunitats per als més joves que decidissin emigrar. Però el padró d'habitants que acaba de fer públic l'Institut Nacional d'Estadística reflecteix la situació contrària a les comarques de l'interior alacantí durant el passat 2020. Tot i la pandèmia, la zona ha recuperat un total de 858 habitants respecte al 2019, aglutinant una població total a les localitats que composen les comarques de la muntanya alacantina de 138.287 habitants. Estan venint més gent des de fora a viure ací, a Ibi. Motius? Pues motius, considero que hi ha diversos motius. No? Primer que res, la faena. El polígon industrial d'Ibi és conegut internacionalment. El projecte d'Ibi, la gran fàbrica, no, pràcticament ja més té més de 500 empreses de tots els sectors, de diferents sectors, molts sectors diferents. Què vol dir això? Que pues, tenim també diverses multinacionals que vindre i conèixer i saber que estàs treballant en una ciutat amb tots els processos que potser necessites es tenen, pues, dona un gran valor. No? Les carreixes multinacionals estan venint així. Gent que venen demà d'aixes multinacionals, però al final veuen la situació estratègica que tenim en Ibi i es queden així. Per exemple, Ibi també va així també una notícia que és la tercera població en renta per càpita de la província d'Alacant. O sigui, vull dir que així en Ibi pots desenvolupar-te professionalment i pots desenvolupar-te també a nivell personal. La major part d'eixa crescuda poblacional s'ha registrat al Coll, que compta en 2021 amb 360 habitants més que en 2020. La segueix Castalla, que ha augmentat la seva població en 337 habitants, mentre que Onil n'ha guanyat 93, Ibi 75, Tibi 48 o Banyeres 22. L'augment poblacional és comú a la majoria de poblacions de la zona, incloses Gaianes amb 27 o Cocentaina amb 9 habitants més. Són poques les poblacions que perden habitants de la muntanya alacantina. Entre elles crida l'atenció Muro, que ha perdut 9 habitants, o Tollos, la localitat més menuda de la província d'Alacant, que ara ho és més encara després de passar dels 57 als 35 habitants. I el que volem és que pues, la gent que vagi quedant-se així. Tenim diverses zones per construir, per exemple, la zona de l'Alamí, que és una zona encantadora per poder viure allí, i totes les edificis que estan construint-se per Ibi, per donar cabida a aquestes persones que estan treballant en Ibi i que en algun moment pues, poden decidir-se a quedar i empadronar-se així en Ibi. Com ha comentat, és una zona interessant per a treballar i després és que és una zona preciosa, no? La zona de la Foia de Castalla, de l'Alcoià, estem en plena serra. Estem en plena serra, però estem a 40 minuts. A 40 minuts escassos de la playa, tenim l'AVE, tenim l'aeroport, estem superben situats tant per a disfrutar com a nivell industrial. No? Som un nexo i estem en el pleno corredor mediterrani i tot això fa que Ibi, pues, bueno, que a poquet vagin recuperant més població. Tot i aquest increment poblacional, localitats com Alcoi o Ibi, les dues més poblades de les comarques, tenen en 2020 menys habitants que fa una dècada. En el cas de la ciutat dels Ponts, eixa pèrdua és superior als 2.000 habitants, mentre que Ibi també n'ha perdut en la passada dècada, concretament 297.